L'embol i la porxada són els dos elements que més identifiquen Granollers, ciutat de comerç, de blancs i blaus, del mercat dels dijous, d'esmorzars de forquilla. Encara que el creixement de la població a Granollers s'ha estancat pràcticament en els darrers 10 anys, la capital continua sent el municipi més habitat de la comarca, amb gairebé 60.000 habitants. Del 2013 al 2014 s'ha registrat un lleu creixement demogràfic de 177 habitants, encara que, com ja es venen acumulant en els darrers 10 anys, continua creixent la població de gent gran i menys la població infantil. Granollers té un dels termes municipals més petits, 15 quilòmetres quadrats, i això fa que la densitat de població sigui molt concentrada. Com a capital, és motor econòmic i ho és especialment en el sector terciari, que ocupa gairebé dos terços dels treballadors de la ciutat. El 2013 hi havia més de 2.000 empreses que van generar un volum de negoci de més de 3.000 milions d'euros. Granollers té un dels PIB per habitant més alts de Catalunya, malgrat que el 17% de la població estigui a l'atur. A la capital de la comarca hi ha 11 escoles públiques i 6 centres concertats més.